Seré breu. En aquest vídeo veureu unes quantes escenes, i veureu cada escena dues vegades. La primera amb el guió original i la segona amb el guió passat a diferents idiomes a Google Traductor i tornat a l'idioma original. Comencem. Bona nit. Carles Puigdemont ha sigut perseguit per la policia espanyola per tota Europa, sent empresonat i torturat. Després a Síria segueix morint gent per bombes russes i americanes que tenen part atòmiques. En els esports sembla que Messi segueix sent el millor jugador i sembla que seguirà sent també el millor jugador del món. I ara, si aquest cap de setmana pensen anar a algun lloc, tinguin en compte la previsió que ara es donarà la rosa. Bona nit, Toni. Sí, mira, la veritat és que se'ns presenta el cap de setmana una miqueta complicat. Com podem observar, al nord de Catalunya hi trobem una mica de nubarrones i pel sud una mica de xubascos. Però la veritat és que a Espanya hi plourà tot el dia, per tant és millor estar a Catalunya. Bueno, sí, anem a veure les càmeres en directe. Com podem veure, a la zona del nord de Ripollès les temperatures estan una mica elevades pel que sol ser. 190 graus no està tan malament. Tot seguit, a la zona de Barcelona podem observar que a la zona de Collserola tenim menys 10 graus i a la zona de Montjuïc 94. És un clima provocat per diversos canvis de temperatura. Carles Puigdemont va ser detingut durant el sopar i la policia espanyola va ser sentenciada a mort a Europa. A Síria, parts de les centrals nuclears van ser bombardejades pels Estats Units i Rússia. Messi va ser nomenat el millor jugador del món. Ara, si penses en algun lloc, recordarà la història del profeta Rosa que et va explicar. Bona nit. Quan veiem la veritat, hi ha un dia difícil. Al nord de Catalunya hi ha un núvol i pluja al sud, però el millor és quedar-se a Catalunya, a Espanya tots els dies. Sí, mirem a la càmera. Les tipolles septentrionals, la temperatura disminueix. Sovint, 190 graus no són massa dolents. A Barcelona, el colesterol no supera els 94 graus, a Montjuïc. Buenas noches. Unión de terroristas independentistas atacaron el pasado 1 de octubre la sede de la trilogía catalana. La manifestación fue totalmente violenta, como podemos observar en estas imágenes, y la Guardia Civil hizo un maravilloso trabajo intentando reduciéndolos de manera pacífica. Ahora vamos a contactar con nuestra corresponsal que está en la primera línea de batalla de esta manifestación. ¿Cómo va, María Josefa de las Nieves? ¡Buah! Buenas, Jorge, la verdad es que el clima aquí es terriblemente tenso, no paren de arrojarme objetos pesados. ¡Oh! Y la verdad es que ya no sé qué hacer, temo por mi vida. No paren de cantarme prensa española manipuladora, que en español significa muerte a todos los españoles. Una buena noche. Mató a la región terrorista el 10 de enero para destruir el esplendor catalana. La imagen muestra que la negativa fue fuerte y los funcionarios intentaron reducirlos de manera pacífica. Encontraremos la primera carta de presentación a María José de las Nevers. Nevers. ¡Oh! ¡Oh! ¡Hermoso, Jody! Es cierto que aquí los vientos en el cielo no te permiten deshacerte de cosas difíciles. ¡Oh! La verdad es que no sé qué estoy haciendo aquí. Voy a aterrorizar mi vida. No voy a cantar. Noticias españolas. Españolas. Significa todo en España. Abuso. Haré todo lo que pueda y un poco más de lo que pueda, si es que eso es posible. Y haré todo lo posible e incluso lo imposible, si es que lo imposible és possible. Bona nit. Aquesta va ser la sentència
més comuna del nostre president espanyol d'Espanya, Mariano Rajoy, i parlar en alta mar i de retardats mentals, avui, a 30 minuts, drogadicció infantil. Haré todo lo que haga y haré más. Si algo es imposible, todo será imposible. Hola. Mariano Rajoy és un expresident espanyol. I l'agenda mental, ara parla de dependència animal, durant 30 minuts. Hola, hola Ken!